Tavernes es consagra com a destí de festivals musicals. L'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna ha presentat el Mediterrània Festival, una nova fita musical de grups indie rock, que es celebrarà a la platja de Tavernes els dies 23, 24 i 25 d'agost. Este nou festival completa la ja extensa oferta de fites musicals en la ciutat, tant en públic, en gènere musical, com en dates. De fet, a Tavernes també celebren el Festivern, l'Iboga, el Sete Sois, Sete Luas i el Pop al carrer. El festival, que estrena la primera edició aquest estiu, ha confirmat ja la presència de grups com Beret, Barry Brava, Nicone, Lara Taylor i Mystic DJ, Nyeku, Nixon i Bitches de Jazz, tots grups nacionals destacats en l'escena indie rock. Jordi Juan, alcalde de Tavernes, ha indicat que com a institució estan molt contents de l'arribada d'este nou festival, que pensen que serà molt positiu per a Tavernes. A més, l'alcalde Bayer destaca l'experiència en la celebració d'aquest tipus d'esdeveniments i que se sap que és molt positiu per al turisme, per als comerços i per a dinamitzar la vida cultural de la ciutat. Volem donar un nou impuls dins de lo que és la promoció de festivals de música. Volem donar un impuls a lo que és la col·laboració de les institucions en promotors de música, com és el cas d'Enric Pellicer, perquè creiem que aquesta col·laboració és positiva. Aquesta col·laboració és positiva per al poble de Tavernes, per a la seva platja, per al turisme, per als comerços. Per altra banda, el regidor de Turisme, Josep Llàcer, ha remarcat que el nou festival situa Tavernes de la Valldigna en el centre de la cultura de les comarques centrals valencianes. A més, ha anunciat que el festival tindrà un tracte especial amb els ballers i hi haurà activitats obertes a tot el públic a fi d'enriquir l'oferta per als ciutadans de Tavernes. La realització dels festivals que ha anomenat abans l'alcalde, el Festivern, l'Iboga, este Mediterrània, també el Sete Sois, Sete Luas i el Pop al carrer, ens posen com un referent a nivell més que comarcal, transcendint un àmbit ja internacional. El director del Mediterrània Festival, Enric Pellicer, s'ha mostrat convençut de que la platja de Tavernes serà un marc incomparable per a la celebració d'esta cita musical, on espera deixar una primera petjada immillorable i seguir creixent de cara al futur. Organitzem diversos festivals al llarg de l'any, organitzem el Rocafalles, formem part del Festjoc, organitzem també el Festardor i en aquest cas ara el Mediterrània. I estem a mitges en un altre festival nou que eixirà en juny, que si no falla res l'anunciarem la setmana que ve. Que el festival és un festival d'indie rock, la veritat que està tot molt enfocat a lo que és la música indie nacional i la veritat que el cartell ha quedat, estem supercontents. A este respecte, Santi Escrivà, president d'Aceplat, ha remarcat que els comerciants de la platja reben amb alegria la celebració d'este nou festival a Tavernes, precisament en unes dates en què ja es nota una activitat menor. Per a nosaltres, l'última setmana d'agost, com molt bé ha dit Jordi, sempre hi ha una pèrdua de fuelle i la gent ja va retirant-se i el fet de fer aquest festival ens pot fer acabar l'estiu molt millor. En pròximes dates s'anirà confirmant el cartell del festival i es concretarà la resta d'activitats que complementaran l'oferta de concerts. Ja estan a la venda els primers abonaments per al festival a la pàgina web festivalmediterrània.com. Els preus van des dels 15 euros de l'abonament general als 30 per a l'abonament VIP per als 3 dies. Pel que fa als abonaments amb dret d'acampada, els preus van des dels 30 euros per a l'abonament general més l'acampada fins als 42 euros per a l'abonament VIP més l'acampada. Tal com s'ha confirmat en la presentació, el festival disposarà d'una zona d'acampada al costat del recinte del festival, on es realitzaran els concerts a tan sols 100 metres de la platja i amb capacitat per a 5.000 persones. Este nou festival ocuparà els mateixos espais que l'Iboga, per evitar així molèsties als veïns de la zona de la platja de la Goleta.